al Mobile World Congress, a la Fira de Startups. Ha estat un dia extraordinari. Han vingut aquí amb una delegació del Consorci de 30 organitzacions sanitàries de l'ecosistema INEXES TCC, en el qual hem participat. Aquí darrere tenim el pavelló català de Health, Digital Health. Hem estat aquí presentant diferents coses. Avui hem donat un kit de supervivència pel mobile, on s'expliquen totes les coses, com et pots realment moure en aquest entorn tan tecnològic. I res, esperem que tot això ens ajudi a que els nostres centres i entitats sanitàries puguin innovar i puguin assumir i tirar endavant tots els reptes que tenim aquí a la nostra sanitat. Bé, en primer lloc, voldria agrair al Consorci per haver-nos permès i organitzat aquesta jornada, en la qual ens han donat molts tips per anar navegant en tot el congrés, a tots els estants, i sobretot ens ha portat molt la part de speed dating, on ens hem pogut trobar amb diferents empreses en les quals hem intercanviat possibles col·laboracions, projectes en comú, en els quals esperem que fructifiqui en un futur per possibles col·laboracions. Avui, segon dia del Mobile, i el CCC al final hem sigut un espai de trobada en el que tots els hospitals i departaments d'innovació dels hospitals ens hem pogut trobar, conèixer quines tecnologies innovadores venen, cap on va el futur de les tecnologies mobile i digitals aplicades al món de la salut, i també per poder interconnectar i connectar amb companys, amics de l'ecosistema, veure què estan fent, aprendre i poder parlar de possibles col·laboracions futures en aquest marc tan innovador com és el Mobile World Congress. En primer lugar, quiero agradecer a INEXES y a todo el equipo el esfuerzo que han hecho por reunir a diferentes miembros del ecosistema sanitario de la innovación, y ha quedado patente que todos debemos implicarnos en la innovación, que todos podemos aportar valor y que lo que es necesario es la colaboración, la co-creación, cooperar, público, privada, hospitales pequeños, hospitales grandes, y que la innovación nos necesita a todos y todos podemos aportar valor.